Primer que res contestar al portaveu de Ciutadans que així el que estem fent és iniciar un expedient per anomenar fill predilecte a Raimon. No estem aprovant cap despesa ni es tracta d'això, o sigui que jo crec que és un moment d'estar tots units i d'estar tots junts demanant un reconeixement que ja fa anys que hauria d'haver-se produït. Es trobem per fi davant l'acompliment d'un deute deixat IVA amb un dels seus fills més il·lustres, el cantant, compositor, poeta, lluitador per les llibertats i per la nostra llengua, Ramon Pelejero Sanchis, Raimon. Moltes veus s'han alçat per tal que la nostra ciutat s'afegira a les nombroses distincions que ha tingut el nostre conciutadà a nivell internacional i especialment als països amb els que compartim llengua i cultura. Algunes d'aquestes distincions són tan importants com el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes o el Doctorat Honoris Causa de la Universitat d'Alacant. Altres són tan senzills com una aula de música a l'Institut Josep de Ribera de la nostra ciutat. Ha hagut demandes de ciutadans i d'associacions per tal que s'acomplira el deute per part del nostre Ajuntament, especialment del Consell Escolar Municipal, que el 28 d'abril de 2010 va aprovar per unanimitat sol·licitar la medalla d'or, la medalla de la ciutat per al nostre cantautor. Avui, per fi, com he dit, complim aquest deute, deixem de fer el ridícul i fem justícia amb un xativí universal. Raimon complirà enguany 75 anys, molts dels quals dedicats a la música, durant els quals ha sigut un exemple de fidelitat a la nostra llengua en temps difícils. Ha musicat poemes d'autors en la nostra llengua com Ausiàs Marc, Jaume Roig, Joan Tull Moneda o Salvador Espriu, fent-los conèixer a molta gent. Especialment és important l'atenció als nostres clàssics del segle XV, fent-los sentir orgullosos de les obres escrites en la nostra llengua. Fem-nos conèixer molts poemes que no són fàcils de saber, però que en la seva veu i en la seva música ens han fet sentir molt. Ha portat el nom de Xàtiva per tot el món, a Barcelona, a París, a Nova York, a Tòquio, i ho ha fet en valencià sense cap complex. Ens ha fet sentir molt, amb cançons íntimes, amb cançons que ens han fet sentir identificats. Jo he anat a molts llocs i m'han dit, d'on eres, de Xàtiva? I m'han dit, sí, el poble de Raimon. I en fi, Raimon no ha oblidat mai les seues arrels i ens ha recordat que no cal oblidar d'on venim, d'un silenci que no és resignat, d'on comença l'horta i acaba el secà, d'esforç i blasfèmia perquè tot va mal. Qui perd els orígens perd identitat.